Això? Va, no em facis tornar res. Va, un minut més. Va, carinyo. Pesada, doncs. Xoco, he dormit fatal avui. Jo també. Tingut aquí baix, no l'has sentit? Una No. colla de guiris, borratxos allí, fifi-fa-fa. Jo he tornat a ensumir una altra vegada de la boda. Hòstia, m'he adormit en les lentilles, Xoco. I què? A veure, què m'has dit? Estic dormit encara. M'has Que dit? he tornat a ensumir de la boda una altra vegada, que arribava el dia de la boda i no havíem fet res, mos feien falta un munt d'invitacions per a donar, Però això aquí? posar molta gent, posar els de Suïssa, uns tios de França, els amics de tuns pares. Els amics de meus pares? Els amics de les arts? Qui són els amics de meus pares aquí? Posar la Francis, els caçadors, un munt de gent, Xoco. I tu has patit molt? Home, Passant malament? què fem? Vols que anéssim al Mare Magnum un ratet amb elles? Home, Mare Magnum... Abans podíem fer alguna cosa, no? Gambeta? Estic cansada. Si anem cap a casa... Estic cansada. Sempre que sortim, carinyo, te canses. Ara anem de compres i no et canses mai, eh? Bueno, què vols que faci ara? Veus, Rita també està cansada i Lua també. Com va ser que ens van cansar tant que vam anar a la muntanya? Els ports. Com vam anar en Cosen i Alice, que ens van perdre. Vaja, que era una ruta de 7 quilòmetres i en vam fer 14? Lo doble. Menos mal de Lua, perquè si no no arribem al puesto. Home, i després també vam anar... Així, muntanya també hem fet així en David i Gemma. I en Anaïs i Jordi, quan vam anar a la foradada, Saps el millor de tot? sorprèn-me. Els xipirons que van fer després allí a Sant Galés de la Ràpita. Jo no els vaig provar. Pues mira, jo amb els aparells, pues imagina't, me'ls vaig empassar. Què fem així, no anem? Vinga, va. Elles estan cansadetes. Anem, Lua, Rita? Anem? Carinyo, que m'has insultat, que sóc el teu home, Què? Jo tinc gana, carinyo. I què vols? Pues que anéssim a esmorzar, que tinc gana. Que veus alguna gijonenca per aquí? I dale la gijonenca. Vatos a casa que sou molt de costums o què? I dale. Per què ho dius? Pues que sí, gijonenca. Que si van quan se'n va a esmorzar sempre fa el bocadillo este de pernil dolç i formatge. En un suc de préssec. Préssec. Tan germana que si 1000 cafès... El bocadillet de xapata de pernil dolç en formatge. I Chloe, que se l'acaba. Ta mare, croissant i cafè amb llet. Sí, és veritat, sí. Aquí més listo és ton pare, carinyo. Però se'n va de Matia. Sí. Vine aquí. Dua. Vine. Boníssims, los esmorzars de Campredó. Bons i contundents. Com has casat uns pares els dinars. Diem Que en 10 anys no m'he acostumat. Soc l'única a la família perquè tons cosins, tons tios i tes iaies no en tenen de problemes. Bueno, que són d'una altra pasta, saps? Vaja. Saps qui s'ha acostumat abans que tu? Qui? Anaïs. Pues sí, en 2 anyets i mig, mira, m'ha passat davant. Sí, ma germana en té un far. Està contenta, està super feliç i Està happy. està happy. Què faràs per dinar, Xoco? Pues, què faré per dinar? Què faré? Pues havia pensat de fer-te allò japonès, el sushi, que li fa Ricard a Gemma. O també havia pensat que podíem fer cosa que t'agrada, el sushi. No. O també podíem fer la sopa de ceba, de lluc. Però hi ha tantes vegades que li he demanat la recepta que no me'n recordo. I per què no fas alguna que saps que et surt Una bé? paella, una Pues paella al sí. millor pla de cesc. Home, mira que xale, menys de Tarragona, anem un de vegades. Han fet... Vols dir que no som els que han fet més sortides? Home, no, perquè també els de Campredó també hem anat allí al País Basc. Ja a Amsterdam. Sí, no us va ploure a Amsterdam. Bueno,
Però no veiem envoltat que estaves de xiques? Sí, això sí que és veritat. Però bueno, estava bé. Però al final no faré paella, faré un trinxat del carrer Avinyó, saps? Un trinxat. Que falta molt, carinyo. Només falta no res, falta abocar-ho. És que tinc gana ja. Bueno, carinyo, pues te'n vas a McDonald's si tens pressa. Collons. Tenim gana. Qui té gana? Si això només és per tu i per jo. Bueno, però ells ho veurem. Que se jodan. Hòstia, esta chiquilla, què? Quins records, Vaya. Records de Campredó, tocar. De festes. Sí, vaig flipar el primer any que vaig anar. I venies de Pardillet una mica. De què? De Pardillo. Calla, Venies de la capital? No sé com t'havia entès de part de llet, i dic, Pues sí, vaig flipar la gent de Campredó, sí. Molt xules encara, que a Tarragona també hem fet bones No es festes, pot comparar. La Baixa de l'Àguila. Per exemple, La Baixa de l'Àguila, carinyo, no es pot Bueno, comparar amb festes. no pensava jo a la Baixa de l'Àguila, però sí que pensava en, jo què sé, en Sant Joan, en Cap d'Any, Sant Joan també. Carnavals. Home, Cap d'Any. I Carnaval també. Que em vaig comprar les deportives que porto per a córrer pel disfraç. Bueno, que són les que estan per estrenar encara, no? Estan, mira, les he utilitzat més que les teues, que tu les que et vas comprar per a último modelo Què passa? estan noves. Bueno, però a veure, algo es fa. Jo almenys tinc un grup que es diu Ranes de Grescol, que tu ni això. Ojo, que dius perquè et fotran fora del grup. Ai, pobre d'ells, sóc el president. Xoco. Carinyo, sí que has tardat. És que he estat parlant amb un pare, m'ha trucat i m'ha explicat no sé què del camp i després ma mare, pobreta, s'ha enrotllat i com que ja saps que no sap penjar, pues això. Espero que t'agradi. És bo, què? No. Quantes n'has ficat de sucre? Molt bé, ho trobo boníssim. Mitja. Carinyo, mi ja és Anna. Jo són 2 de Moreno. És que Juan i Pedro ho fan millor. Bueno, Sempre. Juan i Pedro, ells són professionals. Què fem? Anem a Milans? Me l'acabem i baixem? Vale. Enviem un WhatsApp al grup o...? Bueno, Anna ja deu estar allà, envia-li a Isma. Vale, pues ara enviaré. Després enviem. Són com una segona casa, Per què, Milans? Els Milans. Quan quedo en Càssia, estàs bé. Els Milans, sí, a mi m'ha vingut així una miqueta d'aire, però bueno. En Cinta, al Milans. En les de la Massana, al Milans també les he portat. En Fanny, també. Hòstia, Fanny, te'n recordes que vau pillar la gripa juntes? Ostres, que malament ho vaig passar. Pobreta, us volíeu morir i tant. Buah, fatal, fatal. Per cert, toca sopar a casa nostra, no, en Anna i Jordi? A casa nostra? No, a casa d'ells. No, toca a casa nostra. L'última vegada no ho vam fer aquí. Casa nostra. Joder, cariño, com se nota que tu no cuines. Bueno. No puedo. Huele a gas. Hòstia, aquella nit sí vam xalar. Vam xalar moltíssim. Vam xalar que quasi plorem. En Dani i en Anna. Bueno, van plorar de la risa també. Sí, però recordes que quasi la cremo. Quasi la vas cremar. Vam xalar moltíssim. Hòstia, jo recordo aquella nit que vam estar sopant, les Anes que estaven ballant, A on, a Regomir? al pis de Regomir, Dani que li estava ficant coses al Facebook de Pinyi, i Pinyi per allí despistant que fot. És que Dani és perillós. Sí. Vam xalar molt. Lo fort de tot és que els veïns no es van queixar mai. Potser és que estaven sordos? Mai se van queixar. Mira que n'han fet, de festes. Xoco. Què? Demà tinc molta faena. Què vols dir amb això? Pues no sé. Que surts tard. No t'enfades, no? És que els de la feina són bona gent i estic molt a gust en ells. Tu no t'enfades, no? Ja ho sé que... Havíem quedat. Ja, carinyo, però és que és superimportant. Sembla de pedida, quasi. Aquesta postura. Bueno, pues vale. De petites al río, no?
Carinyo, vale ja, no? El meu Facebook? És que és superdivertit el teu Facebook en comparació al meu. Pues fica't al teu. Però, carinyo, a veure, que només miro fotos, no faig cap comentari ni Només res. faria falta que comentessis tu les fotos dels meus amics. En el meu nom. Bueno, no passa res, carinyo. Tu em perdones, està? No, què he de fer? Has vist quina foto més xula? És un càmping, això? Sí. T'ho he dit mai jo que he dormit en tendes de campanya? Tu? En terra? Que veus una sargantana i no pares de córrer? Quan érem xocotets, els amics de meus pares anàvem a la muntanya d'uns amics i els fills dormien fora al carrer en les tendes. Però una coseta, quan dius muntanya, què intentes dir? A quina muntanya? No una pots muntanya. concretar? A la Neto? No xoco, una muntanya, Claro. una muntanya, pues com lo de uns iaios, la caseta que tenien uns iaios. Però una muntanya és una caseta? Carinyo, si és com una casa al camp, Això és com de nit serrada, no? que no... És com la caseta que teníem uns iaios, que anàvem allí cada diumenge a dinar abans amb uns tios, uns cosins... I era supertípic. Vale, tan típic com el sopar de Nadal en los amics de tuns Vaya. pares. És raro, però és supertípic. Sopant Pepe i Lola. També és bonic, és diferent. És una tradició diferent. Vinga, anem a dormir. Cap allà. No, Cap allà. salta. Aquí. Senta't xicadeta. Besito rata. Ai, sí. Bona nit. Bona nit. Bona nit, carinyo. I recordar que les invitacions ja les hem donat totes. Les de ton iaio ja les tenen, los de Vinallop, los de la gasolinera, les amigues de ta mare, los socis de ton pare, Rosa i Andrés, ta tieta Neus i família, i ton padrí. Està tot repartit, carinyo. A veure si puc dormir bé esta nit, pues. Sí, home, sí, ja veuràs. ¡Que nos casamos!